I davant la pròxima vaga dels tripulants de cabina, les organitzacions de defensa dels consumidors recorden que la companyia aèria no pot al·legar causes extraordinàries per evitar indemnitzar els passatgers. Les cancel·lacions de Ryanair afectaran 75.000 persones a Espanya, 100.000 a tota Europa. FACUA recorda que els afectats per les cancel·lacions tenen dret a rebre compensacions d'entre 250 i 600 euros per bitllet en funció de la distància del trajecte. Todos los pasajeros deben reclamar esa compensación económica, sufran o no un perjuicio económico. Però perdre un vol o arribar al destí sense seguir el calendari previst, en la majoria dels casos, també suposa perdre altres serveis contractats. Del hotel que hubieran contratado, las entradas para un parque de atracciones, las entradas para un concierto, si no pueden disfrutar de todo ello y no pueden recuperar todo aparte de ese dinero, pueden reclamárselo también a la compañía. Els consumidors també poden demandar a la companyia aèria per danys patrimonials i morals. Imaginaos una luna de miel. El daño moral ahí es mucho mayor incluso que en el caso de unas vacaciones de una familia. Todo eso se puede plantear, es difícil de tasar, pero los jueces muchas veces lo hacen. En el cas que Ryanair ofereixi un transport alternatiu que no suposi arribar al destí amb més de 4 hores de retard, no haurà d'indemnitzar el client. La vaga dels tripulants de cabina s'ha fixat per a dimecres i dijous de la setmana que ve. Les cancel·lacions afectaran 400 vols a Espanya, uns 75.000 clients. Segons la companyia, ja s'han reubicat la meitat dels passatgers. Intentarà col·locar-ne la resta demà mateix. També demà el Ministeri de Foment té previst fixar els serveis mínims de Ryanair. José Luis Ábalos diu que sancionarà la companyia si no atén els drets dels passatgers. Mentrestant, el personal de terra de tots els aeroports d'AENA ha ajornat la convocatòria de vaga a dia 31 de juliol. A les darreres hores s'han acostat posicions i podria acabar desconvocant-se. I d'una possibilitat real a una confirmació. La vaga dels treballadors de seguretat de l'aeroport d'Eivissa s'ha desconvocat perquè han arribat a un acord amb l'empresa Travelisa.